Ei, any 1997. Els Pets ja és una banda reconegudíssima arreu de Catalunya i els 4 discos d'estudi que han publicat han sigut tot un èxit. Però tot i que ja portem 10 anys de carrera, el boom més gran d'aquesta banda encara no ha arribat. Ah, per cert, això és la segona part d'aquest vídeo. Si encara no l'has vist, ves-lo a veure, que t'esperem. Va, clica, va. Sí? Ja l'has vist? Doncs va, som-hi. Tornem al 97. Ja porten 2 anys de gira per tot Catalunya, però després del gran boom dels primers discos sembla que ara gaudeixen d'una certa estabilitat. Tenen una gran base de fans que els segueix a tots els concerts, però ja no tenen aquell creixement exponencial que tenien al principi. I, pensant-se que serà un disc més, Lluís Gavaldà comença a composar les cançons del seu nou àlbum. Un cop tenen les cançons fetes, entren a l'estudi per gravar-les i ells encara no ho saben, però, spoiler, serà el disc més important de la banda, i no només de la banda, sinó que és el disc més venut en català, 120.000 còpies. Evidentment estem parlant d'aquest. Un disc que és un punt d'inflexió en la trajectòria dels Pets, però no només això, sinó que també marca un canvi musical. La banda passa de fer una música més festiva a fer una música, podríem dir, més madura. Any 1999, després de l'èxit de Bon Dia, publiquen l'àlbum Sol. Hi ha tantes coses a fer i em queda tan poc. Tot aquest àlbum desprèn aquesta sonoritat nova dels Pets, un pop-rock més adult, més britànic. Cal destacar que aquest any, malauradament, mor Marc Grau, que és el productor i guitarra que els ha acompanyat durant molts anys, de fet des de l'any 1990, a tots els seus discos i ha col·laborat esporàdicament amb ells. I entrem al nou mil·lenni. El rock català va de baixada, això és així. Els propers anys, alguns dels grups més importants d'aquest moviment es dissoldran per diferents motius. Però els Pets sembla que tenen una salut de ferro i el seu canvi musical ha agradat molt no només a fans, sinó també a la crítica, que els hi fan molt bones valoracions. Durant els propers anys publicaran ni més ni menys que 6 àlbums d'estudi. Algunes de les cançons més importants que ens deixen són Hospital del Mar, Pau, Agost o Blue Tack. Dol i em crema, però no fons sé que aquesta pena. Això sí, entre moltíssimes altres cançons, em fa impossible repassar tota la trajectòria sense fer un vídeo d'una hora. A més, cal destacar que han marcat diverses generacions, perquè l'any que ve faran 30 anys de carrera, ni més ni menys. Deixeu-me dir que el 2022, que no n'hem parlat, van publicar l'àlbum 1963, que és l'any que van néixer tots els membres de la banda, i el qual m'agradaria també posar en valor perquè té autèntiques delícies musicals. Ara és cosa teva dir quina és per tu la millor cançó de la trajectòria dels Pets. Deixeu-me comentaris, va. Bé, ara ja saps una mica com va començar tot.